Els favorits de primera catalana es van emportar el gat a l'aigua de la seva visita al Vallès Oriental. Al Municipal de les Cremades, el club de futbol Caldes va jugar de tu a tu amb el líder, l'Escala, però va acabar caient per un contundent 0-3. Fortuny al 15, Valdec al 44 i Guilherm Gracia al 89 van tirar per terra tots els esforços d'un conjunt calderí que, com li acostuma a passar en les darreres jornades, no va estar encertat de cara a porteria, tot i disposar d'alguna bona oportunitat. Una derrota que no ha d'amagar el bon partit calderí. Hombre, yo creo que el que haya visto el partido, supongo que sí, ¿no? Que el detalle del resultado es al final lo que te marca, ¿no? A nivel clasificación. Pero hemos hecho, yo creo que prácticamente todo lo que hay que hacer para poder hacer gol y ganar un partido. No hemos tenido de cara esa fortuna que últimamente nos sigue persiguiendo, esa mala fortuna en la última finalización. Nos hemos enfrentado a un rival muy, muy potente, ¿eh? Defensivamente es un equipo muy sólido. En portería tiene, yo creo que al mejor portero de la categoría, porque ha hecho unas paradas de mérito increíbles. Pero nosotros tenemos que seguir con esta mentalidad. Fotuts, perquè com bé dius, doncs penso que l'equip ha fet molt bona feina. Al final és un tros de rival, un equip que, bueno, ja s'ha vist, al final no necessita tampoc gaire, doncs, per fer gols i bueno, també molt orgullós, no, de la feina que s'està fent. Penso que no s'està, els resultats no estan demostrant una miqueta el treball que fa aquest equip. De la seva banda, l'Esport Club Granollers tampoc va estar de sort en el seu partit davant de la Unió Esportiva Figueres i va acabar cedint per un solitari gol de Josué Prieto al límit del final, al minut 86. Tal com havia passat a Caldes, els de Vilajoana van jugar a un bon nivell, però no van estar encertats de cara a porteria i van veure com el Figueres marcava en una de les poques que va disposar. Bé, s'ha decantat per una jugada mal defensada i res a dir. Amb aquests equips, evidentment, a la que tens una errada i ells l'acostumen a aprofitar. Per això són equips que venen d'on venen, que tenen els jugadors que tenen, amb l'experiència que tenen i la categoria que tenen. I és el que hem de tenir clar. Si vols competir amb equips i amb jugadors com aquests, tu no has de cometre errades i has d'aprofitar les que tens i no és el que hem fet. Hem estat dominant bastant. Hem tingut bastantes ocasions, potser no han acabat de ser del tot clares, però hem arribat bastant, trepitjant molta àrea, sobretot al principi de la segona part, i que al final, quan no ens ha acabat entrant, ells l'han tingut i l'han ficat. Dues derrotes davant dos dels millors equips de la categoria que no han d'amagar el bon rendiment aquesta temporada, tant de Club de Futbol Caldes com d'Esport Club Granollers.